Hola, bon dia. El meu nom és Pol i soc mediador a Mediam, una entitat que fa més de 10 anys porta la mirada mediadora als centres educatius de la ciutat de Barcelona. Al llarg d'aquest curs escolar hem desenvolupat un projecte d'aprenentatge i servei en 2 centres educatius, Jaume I i Alexandre Galí. Al llarg de diferents sessions hem estat formant els alumnes de 5è i 6è en tècniques de mediació i gestió de conflictes. Després ens han retornat el servei a través de la implementació d'un servei de mediació escolar on eren aquests propis alumnes, els de 5è i 6è, que ajudaven els seus companys i companyes a resoldre les situacions que es donaven al dia a dia. Hem fet com un grup de mediadors, que eren nens, que si algú tenia algun conflicte al pati o alguna cosa, els podíem ajudar. Hi havia una carta que tenien que escriure conflictes que ha passat aquí en el menjador o en algun altre moment. I em posaven en una caixa, Que és fer grups de nens de classes i es posem una pulsera i vas per pati ajudant els nens que estan tristes o que estan enfadats. M'agrada totes les sessions i m'agrada molt aprendre dels meus companys per saber què l'agrada i què no. Uns nens ucranians que han vingut aquí i jo, com sé rus, fèiem una activitat de que en un paper ponien les preguntes de coneixença. Eren importants per no sentir sols, perquè ells també puguin parlar amb nosaltres. Doncs el Happiness Team és un projecte que hem començat aquest any. Durant el primer trimestre formem els alumnes de 5è i 6è, els donem estratègies per gestionar els conflictes, per treballar la convivència a l'escola i cada mes tenim un grup de nens i nenes de 5è i 6è que s'encarreguen de vetllar perquè tothom estigui bé a l'escola. És molt important tenir la pràctica restaurativa al centre. Per què? Perquè l'humà és un ésser social en el qual el conflicte és inherent amb ell. Aleshores, el ser inherent amb els nens i nenes i haver conflictes cada dia a l'escola, la mediació escolar és fonamental. Per això, des de fa uns anys a l'escola ens hi estem dedicant i hem tingut la sort de tenir el guiatge de Mediam.